En primer lloc, el que farem és instal·lar l'extensió Sage per a Firefox. En aquest moment estem a la pàgina oficial i des de l'apartat d'Insta hi accedirem a l'enllaç que ens permetrà la instal·lació. Un cop cliquem, com podem veure, haurem d'acceptar la validació, hem de permetre que ens permeti fer l'extensió des d'aquest espai. A continuació, tornarem a clicar, un cop ja hem validat, ens ha localitzat l'extensió i ara ja podem procedir a la seva instal·lació. En aquest moment se'ns ha obert la finestra d'instal·lació i un cop realitzada l'extensió, doncs clicarem a la finestra per accedir altra vegada a la pàgina d'instal·lació. Perquè aquesta extensió sigui efectiva necessitarem tancar la finestra del Firefox i en tornar a obrir podrem disposar de totes les extensions que tinguem instal·lades. Ja hem procedit a tancar la finestra i de nou en iniciar la finestra del navegador hem accedit a la pàgina de notícies del Google. Si baixem per la pàgina veurem que a la part esquerra tenim els enllaços als RSS. Ens col·loquem sobre l'RSS, cliquem al botó dret del ratolí i copiem la ubicació de l'enllaç. Anem a comprovar ara si tenim instal·lada l'extensió del Sage. Per això accedirem al menú Eines i com podem veure, en la primera opció ens permet disposar de les prestacions de l'opció Sage. També podríem accedir amb les tecles Alt-Z. Si cliquem, veurem com a l'espai esquerre de la finestra ens apareixen ja 3 enllaços per defecte, un a la BBC News, l'altre a la Yahoo News i l'altre al Sage Project. Aquests enllaços els podem mantenir o podríem accedir, en aquest cas per exemple sobre del Sage del Yahoo i amb el botó dret del ratolí suprimir. Bé, en aquest cas el que ens interessa és afegir justament els enllaços que nosaltres anirem seleccionant. Per això, clicant en el botó dret tindrem l'opció Nova adreça d'interès. En aquest cas posarem Notícies Google i en ubicació clicarem al botó dret del ratolí per enganxar l'adreça seleccionada. En clicar d'acord veurem com ja ens ha afegit aquest espai de Notícies Google. Si nosaltres cliquem sobre l'enllaç, el farà, com podem veure, ja llegint-se les notícies que ens presenta el portal del Google. Si accedim a una notícia per llegir-la, per exemple és aquesta, clicant se'ns obrirà una finestra original de la notícia. A la vegada, aquesta és la pàgina on s'ha produït la notícia, a la vegada podem comprovar com ens van canviant, a mesura que anem llegint les notícies, ens van canviant els colors de la mateixa. D'aquesta manera, la propera vegada que accedim nosaltres a l'espai Sage, aquelles notícies que ja estiguin llegides les veurem col·legiades de manera diferent. Podríem indicar com a llegides de manera global les notícies des del botó que podem trobar aquí de marcatge general. Cliquem en aquest botó i automàticament ens marca com a llegides la totalitat de notícies. Fins aquí aquesta petita introducció.